jo volia recordar-li un parell de coses. La primera és que els expedients d'un informe d'intervenció jo no tinc per costum saber-me totes les partides i si inicialment tenien 100 i després hem gastat 25 i després 30 més, sinó que hi ha un interventor per a controlar que tot es fa correcte i que si se dona de baixa d'una partida encara quedava diners. I tenim plena confiança en intervenció. I la segona cosa que li volia recordar és que veig que té molt bona voluntat, ens ha recordat la finançació per part de diferents administracions de les obres i a mi m'agradaria saber on està el conveni del frontó, perquè és una cosa que també ens agradaria acabar i sembla ser que el conveni no existís i el procediment comença en la seva època i com sé que vostè té tan gran voluntat de col·laborar, doncs si ens dona llum sobre el tema, ho agrairem. Moltes gràcies, senyora Llop.